Sota el títol Per no oblidar, la fotògrafa Pepa Vives ha exposat un recull de poemes i fotografies denunciant l'horror dels camps d'extermini nazis. Els versos eren del poeta anarquista de Miravet, Roc Llop, que va viure represaliat en el camp de concentració de Mauthausen i va retratar la seva experiència en un poemari. Un cop va morir un iaio, el meu avi, que diu aquí a Barcelona, van aparèixer per casa uns versos que li havia enviat el Roc a un iaio, ma mare me'ls va donar, i a partir d'aquí va néixer la idea d'enllaçar els versos del Roc amb imatges de camps de concentració. Va ser quan, de fet, era un petit homenatge, suposo que amb un iaio, perquè teníem un vincle una mica especial, i era també una manera també de recordar tot el que havia passat. Vull dir, casa estava molt present, que ells havien estat exiliats a França, va estar molt present tot el que havien viscut, el Roc estava present, no, jo no el vaig conèixer personalment, vaig conèixer son fill no fa massa anys, i bueno, es parlava molt del tema aquest, llavors era també una manera de no oblidar ni amb un iaio ni el que realment havia passat. No? Jo soc de Miravet, vull dir, la batalla de l'Ebre allí va estar molt present, la Guerra Civil va estar molt present, i era una manera de fer un petit homenatge amb ells i a tota la gent que va viure tot allò. Vives ha volgut recollir aquells patiments i destacar de forma específica el col·lectiu LGTB, que va haver de suportar aquella repressió i que ha estat invisibilitzat per la història. Les fotos exposades són del camp de Sachsenhausen, un dels camps on més persones homosexuals van morir assassinades. En aquest camp va arribar a haver 60.000 presoners, dels 60.000, 12.000 no van arribar a sortir, i del camp de concentració o camp de la mort on més se van matar els homosexuals de l'Alemanya nazi. Llavors està present amb alguna altra imatge el tema homosexual, i de fet ho hem dividit una mica amb el tema homosexual, el tema de les xerrades, perquè bueno, han passat molts anys, han passat moltes coses, però hi ha coses que s'han solucionat i coses que no. Vull dir, avui en dia veure un noi agafat d'un altre noi o una parella de lesbianes no mos assusta massa, però evidentment si veus un transexual la gent s'espanta i encara segueix mirant, no? Pepa Vives ha volgut destacar amb les seves fotos i els poemes vitals de Llop l'horror que es va viure, però també denunciar la manca de drets que les persones LGTB seguim tenint i el fet que l'homosexualitat segueixi sent perseguida i penada fins i tot amb la pena capital a molts països d'arreu del món. Fa 4 dies a França, que la tenim aquí al costat, o sigui, quan han estat treballant amb el tema de la llei de poder casar, la gent surt al carrer com si, vamos, estéssim atentant contra no se sap què. I aquí fa uns anys tenim la llei, però bueno, segueix havent moltíssima gent que està en contra, però en contra molt exagerat, no? La denúncia de la violència exercida contra el col·lectiu LGTB ha estat el leitmotiv de l'exposició, que també ha estat acompanyada de diverses activitats paral·leles de debat, denúncia i performance que han volgut fer aportacions en l'activisme dels drets LGTB.